Hola, em dic Francesc Medina i us llegiré el Salm 88. Javé, Déu de la meva salvació, he cridat de dia i de nit davant teu. Que la meva pregària vingui davant teu. Inclina la teva orella al meu crit, perquè la meva ànima és plena de mals i la meva vida s'ha tensat al sepulcre. Se'm compta amb els qui baixen a la fosa i has desvingut com un valent sense força. Deixat entre els morts, com els morts que jauen a la tomba, que tu no recordes més, i són tallats de la teva mà. Tu m'has posat en la fosa profunda, en els llocs foscos, en els abismes. La teva ira pesa damunt meu, i tu m'afligeixes amb totes les teves onades. Has allunyat de mi els meus coneguts, has fet de mi una abominació per a ells. Estic atrapat i no puc sortir. La meva vista s'allengueix a causa de l'aflicció. Clamo a tu cada dia, Javé. Estenc els meus palmells vers tu. Faràs prodigis per als morts, o s'alçaran els difunts per lloar-te. S'anuncia la teva misericòrdia en el sepulcre, la teva fidelitat en el lloc de la destrucció. Es farà conèixer el teu prodigi a la tenebra i la teva justícia a la terra de l'oblit? Però jo et demano auxili, Javé, i al matí la meva pregària et ve a trobar. Javé, per què rebutges la meva ànima? Per què m'amagues el teu rostre? Estic afligit i a punt de morir. Des de la meva joventut suporto els teus terrors, m'atordeixo. El teu furor ha passat sobre mi, els teus terrors m'han consumit. M'han voltat com les aigües tot el dia, m'han encerclat tots alhora. Has allunyat de mi els qui m'estima i l'amic, els meus coneguts són tenebra.